Rodes als mobles. Quina bogeria, no? Suposo que a primera vista pot semblar una mica extravagant, però us asseguro que és una de les millors idees que he tingut. Aquest sofà mateix té rodes, en aquest cas rodes amb fre. Hi ha mobles que les rodes tenen fre i d'altres no. Els que gairebé es belluguen i són molt pesats, doncs no cal. Cal dir que tots els mobles són diferents. Si tens qualsevol dubte o pregunta, no deixis de posar-la als comentaris, a la caixa de comentaris aquí baix. I si t'agrada el vídeo, no t'oblidis de donar-li al m'agrada o subscriure't, donar-li a la campaneta d'alertes pels propers vídeos. Com podeu comprovar, aquesta planta és un loft, no té parets. És un espai totalment obert, el qual té certes avantatges i desavantatges. Per necessitats de treball, la distribució ideal per a una feina determinada no era la mateixa que per una altra feina. Per exemple, si tinc un equip de producció per fer un anunci, un vídeo o una pel·lícula, clar, la distribució ideal no és la mateixa que si vull fer un càsting, per exemple. Hola, me llamo Marifuri, tengo 20 años y estudio marketing y administración de empresas. Lo que me gusta es ir con mis amigas a la playa. ¡Qué buena estoy, por Dios! Todos me quieren por Dios. Hola, me llamo César Gustavo, tengo 28 años, estudio marketing y administración de empresas. Pero no mucho porque prefiero al gimnasio y ponerme cachas. Qué bueno que estoy. O si tinc de fer una PPM, una reunió de producció. Aviam, el fet de no tenir parets fa més fàcil canviar la distribució, però amb tot i amb això, els mobles són pesats, i home, si posa entre 2 o 3, doncs sí, és una mica millor, però amb tot i amb això és pesat. Total, que se'm va acudir la idea boja aquesta de canviar els peus o les potes dels mobles per rodes. A més, acabar d'agafar un parell de mobles de l'IKEA i els estava muntant i vaig aprofitar i directament ja no els hi vaig posar les potes. Al principi és una mica de feina, tampoc és massa feina, però de seguida te n'adones que val la pena a nivell de temps estalviat. Amb el temps he descobert un altre avantatge de posar-li rodes als mobles, i és la neteja. Si alguna vegada bellugueu el sofà o el moble de la tele o qualsevol altre moble pesat, descobrireu amb horror una autèntica jungla de pols, pèls i d'altres objectes idealment inanimats. Total, quantes vegades a l'any acabes movent el moble de televisió o el sofà o qualsevol altre moble pesat que costi molt de moure? Ja t'ho dic jo. La resposta és un cop o cap cop. La solució, rodetes a sota. Fins que ens olorem.